La documentació relacionada amb la indústria tèxtil coneguda com la Fàbrica Vella de Bigues i Riells es troba des de fa uns dies a l'arxiu municipal. El propietari dels documents i la dipositària l'han cedit a l'equipament amb l'objectiu que es tracti, es conservi i es pugui consultar. Entre els documents hi ha papers del dia a dia, catàlegs, llibres de remeses i llibres de caixa. El que és molt maco és el llibre de caixa, que evidentment ho apuntaven tot, per tant sabem què feien. Si agafaven els segalers i baixaven a Parets i venien cap aquí, a Bigues, quan els costava, els diners que van pagar, el muntador de la contínua, tot, ho apuntaven tot, com van tindre el telèfon, o abans de tenir el telèfon, doncs, que en sa Pere, la canera, que en sa Pere anaven cap a la fàbrica a donar el recado i al revés i pagaven tants diners. La fàbrica va funcionar durant 120 anys i es troba en un edifici de més de 8 segles d'història, que actualment acull l'hotel Molí de la Torre. Va ser precisament fent les obres de l'hotel quan el propietari Carles Barcons va descobrir bona part de la documentació que ara cedeixen. Barcons va dipositar els documents en Núria Bellavista, qui estava fent la investigació al voltant de la indústria, que ha culminat amb la publicació del llibre La Fàbrica Vella. Els documents eren meus de casualitat. Jo vaig comprar un edifici i em vaig trobar amb aquests documents amb un fals sostre al moment de fer obres. Jo sabia ja que hi havia gent que estava fent un estudi sobre la Fàbrica Vella, vaig pensar que els podia interessar i el primer que vaig fer, dic, doncs escolta, abans de llançar-los, mirem si els interessa i si no, doncs ja els llançarem sempre hi som a temps, això, no? I llavors també és un fet significatiu perquè és el primer fons que podem dipositar en condicions en el que és el nostre arxiu, que ara això permetrà veure si per sinergies altres fons, altres gent veuen que podem conservar aquests documents, que a vegades la gent els té a casa i no estan en les millors condicions. La sessió s'ha fet efectiva aquest dimarts amb la signatura d'un conveni entre l'Ajuntament, el propietari i la dipositària dels documents.